I hola, bon dia. He vist la primera pel·lícula. I Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Tot i que no ha passat res amb l'Eren. Vull dir, s'acaba en què se'l troben i lluiten una mica amb el tità d'en Zeke i ja està. Vull dir, s'acaba aquí. S'acaba en què l'Armin li pregunta a l'Eren: Eren, de veritat ets lliure? Molt bona pregunta. Molt bona pregunta, perquè al principi surt l'Eren explicant-li a un nen de Marley, vale? Que li sap molt de greu, però que destrossarà la seva ciutat i plora. Vull dir que, o sigui, si realment fossis lliure, no ho faries, això, no faries aquesta tragèdia. O què? Ara, dubto que l'Eren respongui a l'Armin perquè abans de que es trobessin ha convocat una reunió allà al desert dels Eldians i ja ha dit: xatos, sé que em voldreu convèncer, però no cal que ho proveu, per això faig aquesta reunió. I ja està. Però al mateix temps és com que diu: sou lliures de fer el que vulgueu, o sigui, no us trauré la vostra llibertat i si em voleu aturar heu de trencar la meva columna vertebral i ja està. No sé per on va l'Eren, o sigui, no l'acabo d'entendre. L'episodi passat vaig dir que l'entenia una mica més, però, o sigui, crec que és un 20%. La resta, el 80%, no hi arribo. I s'ha dit una cosa que és molt interessant, que és potser no cal matar l'Eren. Si traiem en Zeke de l'equació, doncs l'Eren ja no tindrà el poder de tità fundador. Però jo crec que no, el continuarà tinguent, perquè, o sigui, ja no necessita tenir sang reial, l'Eren, perquè ja té el paràsit aquell dels Eldians, saps? O sigui, té el mateix que l'Ymir, que no sé si paràsit és la paraula adequada, Dit això, no sé si m'han fet una mica de spoiler, vale? Però és que, mira que ho he evitat de totes les maneres possibles, però vaig veure un usuari que em va fer like, vale? que es deia: Eren no merecía morir. Cago en dena. Aviam, jo era una de les suposicions que tenia, però tot i així, com diu la frase aquella, no és el què, és el com. O sigui, per molt que sàpigues una cosa, no et destrossa ben bé la sèrie perquè és com passa, que és lo interessant. Perdoneu. Hem de fer un reconeixement pel que ha fet la Hange, vull dir, èpic, una mort superdigna. Jo crec que ella està molt contenta d'haver mort així i fins i tot m'atreviria a dir que s'ho ha passat bé. I ha sigut clau, vale? Però després he pensat que tot el que ha fet no hauria sigut necessari si no hagués sortit en Flock. Cago en dena. Aquest d'en Flock? M'estàs dient que ha estat enganxat al vaixell tot aquest temps? No m'ho puc creure, està boig. Que si estigués del nostre bàndol, aquest caràcter és ideal, vull el meu equip, saps? Però com que no, doncs fot. Sobretot per això, perquè has fet que la Hange s'hagi hagut de sacrificar. I total, pel que has fet, 4 tiros allà pel dipòsit, cago en dena, tu podries haver estalviat, Flock. Quina ràbia, tu. Després, en Zeke no sé com el tenim, vale? Hem vist el seu tità, però dubto que el controli ell, perquè ell no pensa el mateix que l'Eren, saps? Vull dir, m'imagino que l'Eren l'està controlant. L'única cosa que sabem és que en Levi ha demanat que se n'encarrega ell. M'ha dit: xatos, en Zeke és per mi. Deixeu-me'l a punt, vale? Perquè està com està, si no ja podria ell sol, però ha dit: ajudeu-me, vale? Perquè jo pugui fer el cop final. I això no ho he entès. O sigui, el tità bèstia està llançant llamps? O com va la cosa? Perquè, clar, pedres no en té. I després hem de parlar de l'aspecte del tità fundador. Eren una cua, fes-te una cua només, ni que sigui, saps? Perquè té els cabells així, saps? que fa llàstima, tio, fa llàstima. Hi ha un comentari en un vídeo que té tota la raó. El glow down de l'Eren és històric, tal qual. Vull dir, i hem vist les cametes que té darrere, saps? Que ostres, és ridícul. Hajime, no pot ser que el tità fundador, que és com
la cosa més poderosa d'aquest anime sigui això. No pot ser. A no ser, atenció, teoria, que tingui diferents mutacions, saps? Que pugui canviar l'aspecte, saps? Perquè si ho penses, l'Ymir no era així. No sé si podrà canviar d'estat o de, saps, de moda, saps? Ara està en modo autobús, podríem dir, que activi el modo bèstia. Que parlant de titans, tant un Falco que... O sigui, en Falco i la Gavi els han obligat a marxar, vale? Perquè són criatures i han dit no cal que corrin perill. Intentem d'assegurar que algú es quedi viu perquè hi hagi un futur. I els acompanya l'Annie, que l'Annie ha dit tu, jo no vull lluitar, no tinc ganes de lluitar i me'n vull anar. Que m'ha semblat molt bé. O sigui, tant l'honestedat com els altres que ho han acceptat completament, saps? I perquè si l'haguessin forçat, si ella no ho hagués dit i hagués anat allà com a mig ganes, hauria fet nosa i ben fet. M'ha agradat la seva decisió. Però clar, és que s'han portat dos trapelles. Sí, perquè en Falco, vale, ha somiat o ha rebut una memòria d'en Zeke de que la titana pot agafar poders o propietats d'altres titans. I no s'acaba aquí la història perquè en Falco diu que té com el record de que si vol pot volar. I clar, això pot ser interessant. Però clar, no ho sé, no sé com passarà això, saps? No sé si l'Annie haurà de menjar un tros d'en Falco, no ho tinc clar. Perquè en Falco, o sigui, té com propietats també del tità bèstia. Perquè com que té el líquid espinal d'en Zeke, és com que ara és mig tità bèstia, mig tità mandíbules. Ja vaig a venir que ara aniran direcció a l'Eren i tindran un paper important, sí. Jo ho vaig dir, tant amb la Gavi, perquè no pot ser que a la batalla final no hi hagi la Gavi. A més, amb la ràbia que li té l'Eren, saps? No. Ja l'ha decapitat un cop, voldrà fer el cop final segur. Ara, la pobra Annie, que havia dit, no, a mi no em posaven aquests merders, doncs no sé què haurà de fer. Però bueno, està molt emocionant i només ens queda aquesta última pel·lícula. I em sembla molt poc, o sigui, han de passar moltes coses per mi, perquè s'acabi de tancar tot. Hajime, t'aviso que les expectatives estan altes, vale? Espero que no em decepcionis. Doncs, avui em miraré l'última pel·lícula, a veure què tal. Que és una llàstima, que ja s'acabi, que condena, però, bueno, i després ja mirarem alguna altra cosa, sí, home, sí. Però això, ara acabem bé això, vale? Hajime, no m'espatllis l'anime, acabo-ho bé i a veure què. Doncs, vagi bé.